deia Gaza, a Palestina. I avui, tampoc, la nostra companya, Anna Gabriel Sabater, no ens perdonaria gaire que no la diguéssim una cançó al poble palestí, sempre entre la pell i la ràbia, per Palestina i per l'Anna. Avui, el meu cos ha sigut una massacre televisada quan després d'estar tota la nit perfeccionant el meu anglès, estudiant-me totes les resolucions de les Nacions Unides, algú m'ha preguntat: senyora Zidà, no creu que tot això s'acabaria si deixessin d'ensenyar a odiar tant els seus fills? Pausa. He cercat tota la paciència que tinc a dins meu, però la paciència no s'amaga a la punta de la meva llengua mentre les bombes cauen sobre Gaza. Pausa. Nosaltres ensenyem vida, senyor. Nosaltres, els palestins, ensenyem vida després que ells hagin construït fins més enllà de l'últim cel. Nosaltres ensenyem vida, senyor. Després que ells hagin construït els seus assentaments i hagin aixecat els seus murs de apartheid fins molt més enllà de l'últim cel. Nosaltres ensenyem vida. Això no són dos bàndols iguals, ocupants i ocupats, i un centenar de morts, dos centenars de morts, un miler de morts. I els ho vaig explicar, i explicar, i explicar. Un centenar de morts, dos centenars de morts, un miler de morts. Hi ha algú aquí? Hi ha algú que ens escolti? Jo voldria planyar els seus cossos, voldria anar en cada camp de refugiats i abraçar cada nen, tapar-li les orelles perquè no hagi d'escoltar aquest so de les bombes, aquest maleït so de les bombes que el perseguirà per tota la seva vida, com em passa a mi. Avui, el meu cos ha sigut una massacre televisada i deixeu-me que us digui que no hi ha res que les vostres resolucions de les Nacions Unides hagin fet per tot això, que no importa el meu nivell d'anglès, ni els meus coneixements, ni cap clip de so que jo faci, cap clip de so, cap clip de so, cap clip de so us hi tornarà la vida, cap clip de so solucionarà tot això. Nosaltres ensenyem vida, senyor. Nosaltres ensenyem vida, senyor. Nosaltres, els palestins, ens llevem cada matí per ensenyar al món vida, senyor!